Hem de tornar a la vida tranquil·la. Viure a poc. La felicitat és la salut. Jo he après a valorar allò que menjo, a ser conscient del meu temps, a escoltar el meu cos. Ara valoro el que m'envolta. Si on tinc el cap, els meus pensaments i el que t'aporta i el que aportes menjant aliments ecològics de temporada. Més important que alimentar-me és de què m'alimento, saber d'on ve, saber què li estic donant al meu cos. El millor de la fira és compartir-ho amb tothom, aprendre, compartir coneixements. Surt d'aquí pensant que un món millor és possible.